Ets de Cornellà? Vols guanyar 2 entrades pel Cornellà Escena, 5 quilos de confeti i pujar a l'escenari amb mi a ballar el dia de la Rua? Doncs queda't fins al final del vídeo i t'explicaré com participar en el sorteig. Primer de tot, repassem l'agenda. I com que he vingut per capgirar-ho tot, comencem pel final. Dimecres 18 de febrer, dimecres de cendra. En principi, arriba la pastanaga de la Quaresma per fer-me fora del meu regnat. Diumenge 15 de febrer, Carnaval infantil! Dissabte 14 de febrer, la gran Rua del Carnaval! I per primera vegada a la història farem ballar a tota la plaça sencera. Un dels requisits per participar en el sorteig és compartir i fer aquest ball. Pum, sa, tuc, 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 hey, tuc, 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 hey, shop, tiki-tiki, shac, tiki-tiki, sa. I per acabar, dijous 12 de febrer, dijous gras, botifarra et menjaràs i de color t'ompliràs amb el meu arribo i l'esperadíssima guerra de confeti! Si vols participar en el concurs, has de complir aquests 3 requisits. 1. Segueix aquests 2 perfils d'Instagram. 2. Menciona en els comentaris amb qui vols anar a Cornellà Escena i puja amb mi a l'escenari el dia de la Rua. 3. Comparteix aquest vídeo a les teves stories i si t'animes, grava't ballant la coreo i etiqueta'ns. Tens fins al dia 11 de febrer, a les 12 de la nit, per participar en el sorteig. I tota la informació a la descripció d'aquest vídeo. Ens veiem molt aviat, Cornellà. Carnestoltes se despide!